La cardedeuenca Núria Busquet ha presentat el seu darrer llibre Zona Zero als vermuts literaris del Tarambana, organitzats per la periodista Clara Martínez. Un vermut que ha tingut molta assistència, fet que preocupava bastant a l'escriptora per haver de parlar del llibre al seu poble. Aquestes inquietuds, però, han desaparegut quan la sala ha quedat pràcticament plena. Molt contenta perquè hi havia una pila de gent, però a veure, jo haig de dir que no sé si és mèrit meu, Núria Busquet, perquè porto gent, o mèrit de la Clara perquè organitza aquests vermuts fantàstics i el Tarambana. És meravellós aquí els dissabtes venir a fer el vermut escoltant com parlem de literatura, o sigui que no m'atorgo tot el mèrit a mi mateixa, estic molt contenta. Aquest llibre, Zona Zero, té com a protagonista una dona de 50 anys, una manera que ha tingut l'escriptora de reivindicar el paper de la dona. A més, els fets passen a la ciutat de Nova York durant el setembre de 2001, quan hi va haver l'atemptat de les Torres Bessones. Al públic assistent li ha sorprès els detalls amb què Busquet explica com s'esfondren les torres, ja que podria semblar que ho va viure en primera persona. L'escriptora, però, ha explicat que es tracta d'un procés exhaustiu de documentació a través de pel·lícules i llibres.